I en el Mallorca, l'operació sortida continua a bon ritme. Avui s'ha confirmat que Pol Roger jugarà a l'Hèrcules de la segona B la temporada que ve. El futbolista, en contracte en vigor fins a l'any 2020, se'n va cedit fins que acabi el curs. I no és la primera vegada que ho fa. Recordem que Roger ha jugat els darrers mesos al Celta de Vigo, també en qualitat de cedit. La seva sortida s'afegeix a les ja també confirmades baixes de Cédric, Rufo, José Ángel, Endí i Frank Grimau.